cal sortir fora per menjar calçots ni embrutar-se les mans. La prova, la recepta d'avui. Avui fem calçots del senyoret. Traiem tot això, tota aquesta part d'aquí la traiem. I després, aquesta part d'aquí també ho hem de treure. Que ens quedin més o menys així. Aquesta. Ara que tenim això aquí, agafem d'aquestes i la sal gruixuda. Anem a escalivar l'all, perquè farem la salsa dels calçots amb all escalivat. Vinga, així, amb la sal a sota. Doncs s'ha de fer amb all escalivat, però això de la salsa fa molta por. Comença a ser aquell moment també perillós. Posem 220 graus. He començat dient-vos això de que no cal sortir fora. I ara em posaré a cremar amb el, saps? Amb el bufador. Però la veritat és que així li donarem una mica de gust a fumat. I també perquè té tota aquesta pellofa, que així és molt més fàcil després de netejar. Els vaig posant aquí sobre de la safata. Vinga, doncs, Francesc, ja hi som. I tant, ja hem arribat. Escolta'm, explica'm ben bé què és un calçot. Bé, un calçot no és res més que una ceba blanca que surt en un munt de grills, va creixent la ceba blanca, i anem posant terra, calçat, i el que d'aquí ve el nom de calçot, i tot el que queda en blanc, allò és calçot. Quins requisits ha de tenir un calçot per poder anar etiquetat com a calçot de Valls? Primer, ha d'estar produït a les quatre comarques, el Camp, Baix Camp, Tarragonès i Baix Penedès. Ha de tenir de 15 a 25 centímetres de llargada de cama blanca i a 5 centímetres de l'arrel un diàmetre d'entre 1,7 i 2,7. Com l'identifiquem? Amb una etiqueta identificativa, que hi ha un registre a la seva part posterior. Aquesta d'aquí? Exacte. El que sí que sé és que els d'aquí Valls són molt i molt dolços. Sí, això ho fa el terreny. El terreny i el clima, però sobretot el terreny. Té una part de calç, la terra, a les quatre comarques, i això fa que aquest calçot sigui més dolç. La calçotada, tal com la coneixem avui, té més o menys uns 50 anys, però això tinc entès que ve de molt més enrere, i a sobre teniu una llegenda, que no sé quina part de llegenda té i quina no. Bé, parlem de 200 anys d'història, i va ser mig llegenda, mig veritat. Va existir un pagès que es deia Xat de Benages, i bé, llaurant la terra amb unes cebes que li van sobrar, que per curiositat eren blanques també, va haver uns grills allí, ja saps que abans de la terra s'aprofitava tot per fer la cassola d'arròs o el que sigui, va agafar aquells grills, els va provar, va dir, ostres, això és bo. I a partir d'allí, cada vegada ho va anar... A partir d'allí, la resta és història. Ah, exacte. Vinga, estic posant aquí 3 litres d'aquest oli. Aquest oli és aprofitat, que he confitat d'altres coses i... això, que l'aprofito. Vinga, tallarem i comencem a pelar. És un oli que si, per exemple, aquí hem confitat el calçot, llavors agafa una mica de gust d'això, de calçot, de ceba, i llavors el pots fer servir en fred, fins i tot amb amanides o per marinar un peix. Això fora. Vinga, tot això aquí. I el que sí que farem ara és agafar una fulla de llorer, una mica de romaní i la farigola i farem el boquet. Tot això li donarà una mica més d'aroma també a l'oli i a la vegada doncs, també li donarà més gust en els calçots. Poso tots els calçots a dins de l'oli també. El submergim bé, això aquí, el boquet, i que vagi fent. El ratllador i uns tomàquets, 5 tomàquets. Com us deia, això de la salsa que fa tanta i tanta por, cadascú una mica ho fa a la seva manera. Ja pots consultar l'enciclopèdia del Jaume Fàbrega, el Corpus Culinari, trucar a la gent de Valls, com hem fet nosaltres. Tot i això, jo ho he mirat de fer el màxim d'aproximats al que dicta la llei de Valls possible.
I aquí, que he deixat de la nit abans, vaig posar amb aigua mineral les nyores, veieu? Quatre nyores, ben menudes. I ara, així hidratades, doncs en traurem la polpa. I és un altre moment complex. S'obre fàcilment i a dins hi té la polpa. Polpa aquí i cap dins. Mireu això com queda. Ara em cremaré molt, però una altra cosa d'aquestes màgiques. Tallarem i anem a munyir l'all. Tomàquet, l'all escalivat i la polpa d'anyora a dins. Deixem l'oli per aquí. I després farem 100 grams d'ametlla torrada sense sal en pell i 50 grams d'avellana. Això també, el percentatge d'avellana i d'ametlla, si n'hi ha o no n'hi ha, és l'altra cosa que ens podria diferenciar això d'un romesco, o d'un xató, o salvitxada, o salmorreta. Agafarem una mica de julivert. I posaré només una mica. Això també seria d'aquelles coses una mica opcionals. Hi ha qui li posa, hi ha qui no. A mi el que em va donar aquesta recepta, que és de Valls, hi posa una mica de julivert. Ara hi posaré un raig d'oli, després li anem afegint una mica de sal. I el que no hi va seria aquella punta de vinagre. I anem a triturar. Afegirem una mica més d'oli, tot perquè tingui la consistència justa, perquè puguem sucar bé després i que no sigui massa pesat, tampoc. Vinga, i això, aviam com està. Gairebé al punt. Quina textura que vaig picant, i és que aquí ben enganxat. Fixeu-vos, això. Ja trec tot això així del foc. Aquí es poden conservar, es continua fent, però no passa res, podrien conservar aquí dins. Després també he de colar aquest oli. Ja m'agafaré aquest. I posem la planxa. Ara sí, ben a tope. I els farem que es marquin d'una banda i de l'altra, com si els fessin simplement a la planxa. Els vaig posant ja. Ja tenen suficient oli perquè els han confitat, és a dir, que no li caldria. El que sí que li poso és una mica de sal. Posem per res, només una mica de sal d'aquesta Maldon, perquè així notarem un punt una mica més salat, però la salsa ja té suficient sal, ja està ben acompanyat. I ja està, i aquí ho teniu. Ja n'he de tastar un, no sé si amb la pinça o amb els dits. T'han parlat dels dits, i ara la veritat és que m'he de gust agafar i sucar. Només he de dir una cosa. Si voleu fer un romesco, feu un romesco, o la salsa que vulgueu. Totes menys amb ketchup. Si ho feu amb ketchup, em sembla que vindrà la policia i us detindrà. A veure què tal. Brutal.